que poder ser siga ja. Estos 3 atletes vagin preparant-se per anar a pòdium i reflegar els seus corresponents. Cuando salgáis ese ya lo mejor. Ahora ponte ropa y después ponte ropa. Tornem a anomenar a les atletes que han quedat campeones 60 metres tanques femení, en tercer lloc ella, la Diputació i vagin al podi, per favor. La chica la cagada, no vaya. El rojo y negro la cagada. Aquí en la altura. ¡Vamos, Nazaret! ¡Vamos, Nazaret! Una serie. La relació de xiquets que van a participar en els 2.000 metres llisos són Ya la brilla, acuérdate. Gadrián. Gadri. ¡Dale, Raquel! ¡Rápido de pierna! Los otros no lo sé. Ya está, ya está. Dale, Pablete. Abre brazo. el podi de 1.000 metres llisos masculí pot ser que tinguem ahir preparat. Que estiga Pablo Marisa Ferran Castro i Carlos Francisco Beltrán. Per favor, la organització. El pòdium que teniu ahir és el 1.000 metres llisos per ser el correu. Vale, pues que quedem en el tercer, Carlos Francisco Beltrán, de Diputació, sí, que corre els 3 minuts en 3.
el segon lloc i subcampió autonòmic, Ferran Cantó Massà, de l'Atlètic de Sant Vicente, amb 3-10. I el primer lloc i campió autonòmic, Pau Camarasa Soriano, de l'Ontinyent, amb 3-09-48. Dentro, eso es. Eso. Se separa. Ahí va bien. Ahí va bien, Josín, ahí va bien. Venga, detrás de ellos. Ya va a ser más despacio. Vale, Josín. Pegadito a él, pegadito. Pablo, ahí vas bien, ahí vas bien. Pablo, ahí, regula, ahí. Faltan 6 vueltas. Vale, Mohamed, alarga la zancada. Venga, Josín, última vuelta, vamos. Los atletas que van a pasar a la final son los siguientes. José Emilio del Rey. 6:35. Una vuelta. Vamos, Nazarín. Vamos. La segunda serie, y en primer lloc, si no están, que luche una
De la niña de la Joana o de la Joana. I el primer lloc i campió autonòmic de 2.000 metres llisos, Llorenç Anton Marín, del Club Atletisme Guadassuar, amb un temps de 6:30. Jesse.